El conseller d'Educació, Josep Bargalló, diu que el seu departament i l'Ajuntament de Manresa treballen conjuntament de cara al procés de preinscripció que comença divendres, per tal que la família que vulgui obtenir una plaça pública pel seu fill o filla ho pugui fer. Així ho va dir en la seva estada a Manresa aquest dimecres, durant la qual va visitar l'Institut Guillem Catai, l'escola L'Espill, i va cloure l'acte de commemoració del 10è aniversari dels serveis territorials de la Catalunya Central. Amb l'Ajuntament, la preocupació que el procés de preinscripció que tenim obert acabi en un procés de matriculació que no comporti problemes i que, diguem-ne, aquella família que vulgui obtenir una plaça pública per al seu fill o la seva filla la pugui obtenir i que, per tant, diguem-ne, puguem solventar els serveis municipals i els serveis territorials del Departament d'Educació, doncs, aquells problemes que sorgeixi i sigui un procés de matriculació, doncs, que acabi sense cap problema o que si el problema puguem solucionar de comú acord les dues administracions. Això és, diguem-ne, és en el moment en què estem ara, és aquest. Acompanyat de la directora dels Serveis Territorials d'Educació a la Catalunya Central, Dolors Colell, després de la visita als dos centres, el titular d'Educació es va traslladar als Serveis Territorials, on es va reunir amb alcaldes i presidents dels Consells Comarcals de la Catalunya Central per a fer valoracions i anàlisis sobre la segregació escolar, la matriculació equitativa o l'equilibri equitatiu de l'alumnat dels centres públics i concertats. No era una reunió per prendre decisions, era una reunió per parlar-ne. I aprofitant que l'equip directiu del departament, tant el conseller com la secretària general, eren avui aquí, i aprofitant que els serveis territorials havien convidat consells comarcals i ajuntaments, que sabíem que venien, doncs era qüestió de quedar una estona abans i repassar, doncs, això, els aspectes que ens poden interessar, qüestions concretes que un alcalde ens pot fer venir i transmetre els consells comarcals dels ajuntaments, doncs les darreres decisions de política educativa del departament. Ha estat una reunió, diguem-ne, profitosa, perquè ha sortit qüestions que ens va bé poder analitzar i a la vegada, doncs, ha estat una més d'aquest seguit de reunions que anem fent amb el món local. Ha anat molt bé parlant-ne perquè hem aproximat valoracions i anàlisis. En un cas és la qüestió de la segregació escolar i, per tant, de la matriculació equitativa i de l'equilibri equitatiu de l'alumnat en tots els centres d'un municipi, siguin públics o siguin concertats, i també per elements que els consells comarcals els preocupen i que ens gestionen a nosaltres, com són el transport escolar i el menjador escolar. Per acabar, Bargalló va assistir a l'acte de commemoració del 10è aniversari dels serveis territorials, amb actuacions musicals i lectura de poesia a càrrec de professors i alumnes, el descobriment d'un mural commemoratiu, la projecció d'un vídeo, un discurs de la directora i la cloenda a càrrec del conseller. Els serveis territorials donen servei als centres educatius i la comunitat educativa de l'Anoia, el Bages, el Berguedà, el Moianès, Osona i el Solsonès. En total engloba 169 municipis. A Catalunya Central compta amb 485 centres educatius i 89.071 alumnes. Per tant, no és d'estranyar que hagin volgut fer aquesta cançó, que descriu